moto aporta moltes coses, perquè aporta sobretot molta disciplina. El nen es fa una mica més adult abans de temps, requereix de molt caràcter i sobretot de molta disciplina. Resumint, és molt divertit. Agradar-me m'agrada tot, perquè clar, els campionats tu has de lluitar tot, no tens gens fàcil. Has de tindre un sacrifici i clar, dia a dia has de treballar amb el teu cos físicament, has de fer exercici, menjar bé. M'agrada perquè m'agrada saltar, la velocitat i també perquè faig amics i coneixo a gent molt professional i això. Doncs quan estàs a sobre d'una moto, molta eufòria i és 100% adrenalina, t'ho passes superbé i el més important és estar amb els teus amics i amb els que t'estimen. A mi m'agrada molt els salts i les curves també, però hi ha tot en el circuit i hi ha moltes pedres també a vegades i coses. També hi ha obstacles. No sé, moltes coses, saltar, fer les apurades, fer rampes d'aquelles que baixen cap avall saltant. A veure, jo a vegades vaig a passar-m'ho bé, a divertir-m'ho, a disfrutar, però també vaig a guanyar. Jo li recomanaria a un pare o una mare el motociclisme perquè encara que us sembli no és perillós, els hi dona una disciplina, concentració i respecte. I vaig ser jo la que li vaig comprar la primera moto per iniciar-lo. Yo creo que es muchísimo más positivo acercarlos a un deporte a los chicos, sea ya de una edad temprana, que digamos es siempre una forma de educación y un aporte importante a la vida de los chicos para que sepan que la vida no es todo tan fácil, que hay que luchar las cosas para conseguir ciertos objetivos y es una forma también de que puedan convivir y cooperar también con los demás y también competir, evidentemente, porque este es un mundo de competición. Jo els recomanaria que és com si volguessis tindre la teva pròpia afició, però que ho sents, que ho pots viure, que el cor sent que estàs visquent amb això, amb aquest món, però sempre estaràs allà lluitant. Pues també per diversió i perquè quan estàs amb els teus companys pues, un s'adalanta, l'altre també, pues, que és divertit. A molta gent que m'ha vingut a veure li agrada la gent que salta i diu pues a mi m'agradaria saltar fins la lluna i tornar. Y un nene cuando ve una moto se le va a los ojos, ¿no? Yo creo que es difícil que no pueda mirar una moto, ¿no? Y ve cómo, pues bueno, ve que le atrae esa moto, ¿no? Y de hecho hay mucha afición ahora mismo, hay muchísimos pilotos jóvenes y bueno, sabemos que es un deporte difícil, que hay que ir paso a paso, que no es nada fácil, pero bueno, ahí están pues evolucionando cada día ellos, que son sobre todo súper valientes y es una pasada verlos, ¿no?